nosaltres sortir com metralla, vigilar... No fica mai petards dins les totxanes, no tira coets amb la mà, no llançar petards contra ningú i un seguit de nos que intenten garantir una festa de Sant Joan segura. La conscienciació és cada vegada més gran i vol incidir directament als més joves. De 12 a 16 anys només es poden fer servir bengales i sabetes o algun tipus de font o sortidor d'aquests molt petits. Qualsevol una piula ja has de tindre més de 16 anys. O sigui, la normativa és bastant estricta. Si estan els pares i estan al costat, sempre la responsabilitat dels pares. El que més preocupa són els accidents per mala manipulació i els camps solars, que són altament inflamables. Doncs al voltant del poble, a sortir a prop dels camps o d'algun lloc on hi haguin camps solars que estiguin mal... amb herbes altes, que siguin seques. I després també els de vigilar són amb els setos de bruc, que és una cosa que està molt seca i molt inflamable, i alguna vegada hi va alguna espurna, i després costa una mica d'apagar. Des de les 4 de la tarda fins a les 4 del matí, Protecció Civil farà rondes de vigilància, i els dipòsits d'aigua estaran preparats en tot moment per si han d'intervenir abans no arribin els bombers.